Què hauríem d'escollir, l'opció A o l'opció B? L'opció A és anar a resoldre aquest conflicte al servei de convivència i l'opció B no anar-hi. Molt bé, heu escollit l'opció correcta, l'opció A, ja que si aquest conflicte no es resol pot anar a molt més. Hola, noies, es podeu sentar aquí, sisplau? Què us porta aquí? S'ha curat de la meu de molt males maneres. Què dius, nena? Ets una mentidera. Nenes, respecte, que al servei de convivència és molt important respectar els altres. Llavors el problema és que Aroa s'ha acumulat a la fila de la cantina. És cert. M'he colat perquè tenia molta pressa, però no era la meva intenció empujar-te. Ja, però m'ha molestat. Llavors, voleu solucionar aquest conflicte, sí o no? Quina opció hauríem d'escollir, l'opció A o l'opció B? L'opció A és resoldre aquest conflicte i l'opció B no resoldre'l. Molt bé, heu escollit l'opció correcta, l'opció A, ja que si aquest conflicte no es resol pot anar a molt més.